Estimats amics i amigues de Bescanó, no sabeu la il·lusió que em faria poder-vos acompanyar aquí, ser en aquest poble al qual hi he sigut tantes vegades, en qual ens lliguen tantes coses. Deixeu-me que us doni les gràcies a tots vosaltres. Per l'acte d'avui, sí, però per tot el que heu fet fins a arribar aquí i per tot el que fareu fins a arribar al final. La vostra proximitat, la vostra solidaritat, el vostre acompanyament us asseguro que ens és fonamental per mantenir l'actitud, per mantenir la posició, per mantenir la lluita. I amb un poc de paciència i amb un poc de voluntat, un poc de demagogia i un poc de pebre picat, amb un poc de fantasia. Ara mateix acabo de sortir de la presó de Lledoners i he pogut parlar amb tots els nostres presos polítics. Les circumstàncies són molt difícils, que haig de dir, però estan molt forts i sobretot m'han dit que noten moltíssim l'escalf de tots els actes que fa la gent, tots els sopars grocs. I muntarà la lioli, muntarà la lioli, muntarà. I amb guitarres matineres per un cant recuperat. A la senyora xocolatada. Xocolatada. Amb en Jordi Toniati. Així que En Toniati. la canalla pot anar allà amb els pares a les 5 de la tarda i després tot d'actes fins a les 9 del vespre que hi ha el sopar. I en el sopar, el sopar no ho sé, però hi haurà la presència, allò que es diu, hi assistiran familiars de Carles Puigdemont, familiars de Dolors Bassa, amics d'Oriol Junqueras, en Carles Rivera, que és el director del diari La República, testimonis de l'1 d'octubre, la Tati Cervera de David Poblete i Los Benítez, en Miquel Abres, el Neumar Trio, Mar Ramià, Ivet Nadal, Guillem Romes, Callotaires de Bescanó, el senyor Peix, Germà Negre, senyors dels Llamps i dijòqueis de Punta Bala. Massa gent. No, Massa gent, perquè jo penso massa gent. No. El vi que sabem pas i cançons que venen bé amb treballs desgraciats i jocs que valen per res, una cultura pel cap i els peus dins del merder i eleccions de quan en quan tornar mai cal anar a votar, comencem de ser-ne farts de no ser representar i el Pare Noel no ve pas damunt que no l'hem de fer muntar. La raça humana es troba en la millor situació quan posseeix el més alt grau de llibertat. La cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. Tot sembla impossible fins que es fa. Por nuestros presos, nuestros exiliados, nuestros raperos, nuestros alcaldes y payasos, demostraremos al mundo entero lo que es el pueblo catalán y su gente. Nunca caminaréis solos. Visca Catalunya i visca la terra! Estimats amics i amigues de Bescanó, no sabeu la il·lusió que em faria poder-vos acompanyar aquí. Visca la República Catalana! I muntarà la lioli, muntarà la lioli, muntarà i muntarà la lioli, muntarà la lioli, muntarà. Bescanó per la llibertat! Llibertat!